Al llarg dels segles, el Mar Mort ha estat obert al misteri. En aquest racó del món hi ha submergida la terra més profunda del planeta, a uns 400 metres sota el nivell del mar. La seva altíssima concentració de sal, 6 cops superior a la de l'oceà, el converteix en un fenomen geogràfic únic al món. A l'oest d'aquesta massa salina s'estén el desert de Judea, àrid i sec. En aquestes muntanyes pelades hi va viure l'últim profeta de l'Antic Testament i primer testimoni del Messies, Joan Baptista. Vivia de forma austera, vestit amb una pell de pèl de camell. Gent de tota la Judea acudien a ell a la riba del Jordà. Aquest riu neix a la muntanya de l'Hermon i descendeix al llarg de Palestina, impetuós en uns trams, tranquil en d'altres, fins a desembocar al Mar Mort. A la riba del Jordà, Joan Baptista cridava a la conversió i batejava amb un baptisme de penitència. Un dia va veure acostar-se un israelita d'uns 30 anys amb un aspecte que irradiava majestat i santedat. Joan va quedar torbat. Era el Messies i demanava ser batejat. Joan s'hi resistia. No era digne de deslligar-li les sandàlies, però Jesús hi va insistir. Jesús es trobava al llac de Genesaret i la gent s'apinyava al seu voltant per escoltar la paraula de Déu. A l'entorn d'aquest llac, Crist va dur a terme gran part del seu ministeri. Va ser aquí on Jesús va cridar els seus primers deixebles, Pere i Andreu, i Jaume i Joan, que eren a la barca repassant les xarxes amb el seu pare. «Veniu amb mi», els va dir, «i us faré pescadors d'homes». Van renunciar als seus projectes personals i fins i tot a l'exercici de la seva professió per seguir Crist. Més tard va formar el grup dels 12, Simó, a qui va anomenar Pere, i Andreu, el seu germà, Jaume i Joan, Felip i Bartomeu, Mateu i Tomàs, Jaume, fill d'Alfeu i Simó, anomenat Zelador, Judes Tadeu i Judes Iscariot. A més dels 12 apòstols, acompanyaven Jesús un grup de dones pietoses de Galilea que s'ocupaven de les necessitats materials del Mestre i dels apòstols. Algunes eren parentes, altres havien estat curades per Jesús o perdonades pels seus pecats, com Maria Magdalena. Els evangelis parlen també de la multitud, homes i dones, petits i grans, sants i malalts, que s'acostaven a Jesús per escoltar les seves paraules. Molts es van fer deixebles seus quan veien els seus miracles. Alguns, com Nicodem o Josep d'Arimatea, el seguien en secret, però en els moments difícils van saber donar la cara pel Senyor. Al nord-oest del llac de Genesaret hi ha l'enclavament de Tacpa, un raconet, sempre verd, a la riba del qual es reunia la multitud per escoltar la paraula de Jesús. Allà hi ha ara el santuari de les Benaurances, de forma octogonal, cobert per una cúpula. A les seves 8 finestres hi llegim les paraules que Jesús va pronunciar en el sermó de les Benaurances. Aquest resum de la predicació del Senyor conté les paraules més precises sobre la felicitat de l'home. Feliços els pobres d'esperit, els humils, els qui ploren, els qui tenen fam i set de ser justos, els compassius, els nets de cor, els pacificadors i els perseguits pel fet de seguir el Senyor. En el sermó de la muntanya, el Senyor dona una imatge completa del veritable deixeble, el que reflecteix la seva pròpia imatge. Les paraules de Jesús que culminen el sermó són significatives. Sigueu perfectes com ho és el vostre Pare Celestial. Designa Déu com a Pare nostre.
no és només l'ésser suprem, creador i ordenador del món, sinó un veritable pare que estima i protegeix amb afecte entranyable els seus fills. És la filiació divina, fonament de tota la vida del cristià. Jesús va anunciar l'Evangeli del Regne i es va dirigir amb un afecte particular als més humils, pobres, pecadors, malalts, marginats, nens. I el que Jesús va fer ho continua fent l'Església al llarg dels segles. Avui, els deixebles de Jesús promouen en el món milers d'obres de misericòrdia. Atenció als malalts, als pobres, als nens desvalguts, als ancians sense sostre, als malalts de sida. L'Església, a través dels seus pastors, en especial del Sant Pare, continua anunciant Jesucrist com a únic Salvador del món i alhora promou constantment la pau i la justícia entre els pobles.